Bon dia a tothom. Soc el Miquel Ubuntero i no sóc informàtic. I precisament perquè no sóc informàtic us donaré dos consells de nivell bàsic. Alguns me diran, hòstia, això és molt bàsic. Bueno, sí, no tot té que ser nivell superior, no? També s'han de fer consells de nivell bàsic. I són dos consells. Aquí van. El primer, amb el vostre sistema operatiu, sigui Windows o sigui Linux, que és igual, procureu sempre tindre més d'un usuari al sistema, perquè hi ha gent que només l'utilitza per ell sol, tenen un usuari i el dia que volen accedir, per lo que sigui, a petau, i no poden entrar, diu, merda, i ara què? Doncs és molt fàcil tindre un segon usuari. Jo al meu ordinador tinc l'usuari Miquel, que és el que faig servir habitualment, i aleshores sempre que m'instal·lo un sistema operatiu, tinc un altre usuari que li poso Miquel 2 o Miquel el que me da la gana, en drets d'administrador, i si em peta l'usuari i no puc accedir, fins que ho pugui reparar o solucionar, el plan B, doncs entro com a Miquel 2 o el que sigui, i tinc la immediatesa de poder fer servir l'ordinador en aquell moment que el necessito i no haver d'esperar a solucionar el problema que m'hagi sorgit. Vale? El segon consell també bàsic, i és un pas més enllà, en lloc de dos usuaris, dos sistemes operatius. Per exemple, quasi totes les distribucions de Linux que tenen a l'instal·lador Calamares, hi ha una opció que si tens un Windows el pots afegir al Linux paral·lelament i tindràs dos sistemes. Per què? Perquè si, tal com he dit, no pots accedir perquè t'ha petat el sistema operatiu, ja no dic que no puguis amb l'usuari, sinó que totalment s'hagi troncat, doncs si tens un segon sistema operatiu, mentre no soluciones aquell problema, pots entrar i treballar en el moment que ho necessites, no? És molt bàsic, no? Però a vegades la gent potser no hi cau en compte, no? S'instal·len a Linux o el que sigui, un usuari, i el dia que peta, fins que no ho arreglen, dius, hòstia, jo és que ara havia de fer una feina. Doncs jo, per exemple, sempre tinc dos sistemes operatius. Anys enrere tenia el Windows i l'Ubuntu, que he sigut molt ubuntero, però actualment ja no, el Windows l'he deixat de banda ja fa anys, i ara, per exemple, us diria que tinc el Vendefold Wolf amb l'escriptori XFCE, que és molt livià, i l'ordinador, va, no sé si tinc 8 GB de RAM, i amb l'XFCE, el lobo vuela, no, lo siguiente. I paral·lelament també tinc Debian amb l'escriptori Mate. Hòstia, el Mate és visualment, a mi m'agrada molt, és rotllo genome clásico, ¿no? Sabeu allò d'aplicacions, lugares, sistema. A mi m'encanta, tu, era el que feia servir aquí.